Pietato Deo, vos que sou bom, vos que estimeu, perché sou l'amor, renteu-me bé del meu gran pecat, purifiqueu el meu mancament. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, amén. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Sigueu benvinguts a celebrar aquesta missa, avui que és dissabte, i oferim aquesta missa que és la vigília del diumenge. Avui que estem celebrant el quart diumenge del temps de la Quaresma. Tot això de la vigília de dissabte a diumenge pot ser que hagi canviat una miqueta, perquè com que portem tants de dies tancats a casa, veritat, el nostre horari és una mica diferent i ja pot ser que els dies costin de passar i fins i tot que no sabem ni a quin dia vivim. En qualsevol cas, doncs res, aquí estem per celebrar la missa, per fer la memòria viva de Jesús que s'entrega per donar-nos vida. Cada missa, doncs, és renovar la mort i resurrecció de Jesús i com ens afecta a nosaltres, que ve cap a nosaltres. Doncs bé, purifiquem el nostre cor per celebrar amb dignitat aquests sants misteris. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió, per això demano la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor, que Déu omnipotent sapiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Preguem. O Déu, vos per mitjà del vostre fill, reconcilieu meravellosament amb vos el llinatge humà. Feu que el poble cristià s'afanyi amb delè i amb fe ben animosa a celebrar les festes de Pasqua que s'acosten. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Primera lectura. Lectura del llibre de Samuel. En aquells dies el Senyor digué a Samuel: «Omple d'oli el corn i vés-te'n. T'envio a casa de Jessé, el betlemita. Entre els seus fills veig el qui jo vull per rei». Quan arribà, va veure Eliab i pensar: «Segur que el Senyor ja té al davant el seu ungit». Però el Senyor digué a Samuel: «No et fixis en el seu aspecte ni en l'alçada de la seva talla. L'he descartat. Allò que l'home veu no és allò que val. L'home veu només l'aspecte exterior, però Déu veu el fons del cor». Jessé va fer passar davant Samuel els 7 primers dels seus fills, però Samuel li digué: «D'aquests 7 el Senyor no n'escull cap». I Samuel afegí: «No queda cap més fill?». Jessé respongué: «Encara queda el més petit, és a pasturar el ramat». Samuel li digué: «Aneu a buscar-lo, no ens posarem a taula que no sigui aquí». Jessé el feu anar a buscar. Tenia el cabell roig i els ulls bonics, tot ell feia goig de veure. El Senyor digué a Samuel: «Ungeix-lo, que és ell». Samuel va prendre el corn d'oli, el va ungir enmig dels seus germans i des d'aquell dia l'Esperit del Senyor s'apoderà de David. Paraula de Déu, us lluem, Senyor. En el Salm podem cantar: «El Senyor és el meu pastor, no em manca res. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos,
Amén, el repòs vora l'aigua i allí en retorna. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Ni quan passo per barrancs tenebrosos, no tinc por de res. La vostra vara de pastor m'asserena i em conforta. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Davant meu pareu taula vos mateix i els enemics ho veuen. M'heu ungit el cap amb perfums, ompliu a vessar la meva copa. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. La vostra bondat i el vostre amor m'acompanyen tota la vida i viuré anys i més anys a la casa del Senyor. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, en altre temps vosaltres éreu foscor, però ara que esteu en el Senyor sou llum. Visqueu com els qui són de la llum. Els fruits que neixen de la llum són tota mena de bondat, de justícia i de veritat. Mireu bé quines coses són les que agraden al Senyor i no es feu solidaris de les obres infructuoses que ells cometen en la fosca. Més aviat denuncieu-les, perquè el que fan en secret ens avergonyiria fins de dir-ho. Però tot allò que la llum ha denunciat queda clarament visible, ja que les coses són clares i visibles quan són llum. Per això diuen, desvetlla't, tu que dorms, ressuscita d'entre els morts i el Crist t'il·luminarà. Paraula de Déu, us lluem, Senyor. Purifiqueu, Senyor, el meu cor, els meus llavis, perquè pugui proclamar dignament el vostre Evangeli. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps Jesús veia tot passant un cec de naixement. Els deixebles li preguntaren, «Rabí, qui va pecar que naixés cec aquest home, ell o els seus pares?» Jesús contestà, «Això no ha estat perquè vagi a pecar ni ell ni els seus pares, és perquè en ell es revelin les obres de Déu. Mentre és de dia, jo he de treballar fent les obres del qui m'ha enviat. La nit s'acosta, quan ningú no pot treballar. Mentre sóc en el món, sóc la llum del món». Dit això, escupí a terra, va fer amb la saliva una mica de fang, l'estengué sobre els ulls del cec i li digué, «Ves a rentar-te a la piscina de Siloé. Aquest nom significa enviat. Ell hi anà, s'hi rentà i tornà veient-hi». La gent del veïnat i els qui l'havien vist sempre captant deien, «No és aquell home que veiem assegut captant?» Uns responien, «Sí que és ell». Altres deien, «No és pas ell, és un que s'hi sembla». Ell digué, «Sí que el sóc». Llavors li preguntaren, «Com se t'han obert els ulls?» Ell contestà, «Aquell home que es diu Jesús va fer una mica de fang, me'l va estendre sobre els ulls i em va dir que anés a rentar-me a Siloé. Hi he anat, i així que m'he rentat i he vist, li digueren, on t'és?» Respongué, «No ho sé». Dugueren els fariseus l'home que abans era cec. El dia que Jesús havia fet el fang i li havia obert els ulls era dissabte, dia de repòs. També els fariseus li preguntaren com havia arribat a veure-hi. Ell els digué, «M'ha estès fang sobre els ulls, m'he rentat i ara hi veig». Alguns dels fariseus deien, «Aquest home que no guarda el repòs de dissabte no pot ser de Déu». Però altres responien, «Com és possible que un pecador faci tals miracles?» I es dividiren entre ells. S'adreçaren al cec altra vegada i li digueren, «I a què és a tu que ell t'ha obert els ulls, tu què en dius d'ell?» Ell els contestà, «Que és un profeta». Els jueus no volien creure que aquell home hagués estat cec i ara hi pogués veure.
fins que van cridar els seus pares per dir-los: aquest és el vostre fill que, segons vosaltres, va néixer sec? Com és, doncs, que ara hi veu? Els seus pares respongueren: nosaltres sabem de cert que aquest és el nostre fill i que va néixer sec. Però com és que ara hi veu i qui li ha obert els ulls, nosaltres no ho sabem. Això ho heu de preguntar a ell, que ja és prou gran, i ell mateix us donarà raó del que li ha passat. Els seus pares van respondre així perquè tenien por dels jueus, que ja llavors havien acordat excloure de la sinagoga tothom qui reconegués que Jesús era el Messies. Per això van dir que el seu fill ja era prou gran i que l'interroguessin a ell mateix. Llavors cridaren una altra vegada aquell home, que havia estat sec, i li digueren: dona glòria a Déu reconeixent la veritat. Nosaltres sabem que aquest home és un pecador. Ell contestà: que sigui un pecador a mi no em consta. Només em consta una cosa: jo que era sec, ara hi veig. Ells insistiren: digues què t'ha fet per obrir-te els ulls. Respongué: ja us ho he dit i no n'heu fet cas. Per què voleu sentir una altra vegada? És que també us voleu fer seguidors d'ell? Li contestaren en un to insolent: ets tu qui t'has fet seguidor d'ell. Nosaltres som seguidors de Moisès. De Moisès sabem que Déu li va parlar, però d'aquest ni sabem d'on és. L'home els contestà: justament això és el que em desconcerta. Vosaltres no sabeu d'on és, però a mi m'ha obert els ulls. Tots sabem que Déu no escolta els pecadors, sinó els qui són piadosos i compleixen la seva voluntat. D'ençà que el món existeix, no s'ha sentit dir mai que ningú hagi obert els ulls a un cec de naixement. Si aquest no vingués de Déu, no tindria poder per a fer res. I li respongueren: tot tu vas néixer en pecat i ens vols donar lliçons? I el van excloure de la sinagoga. Jesús va sentir dir que l'havien exclòs de la sinagoga i quan el trobà li digué: creus en el fill de l'home? Ell respongué: i qui és, Senyor, perquè hi pugui creure? Jesús li diu: ja l'has vist, és el mateix que parla amb tu. Li diu ell: i crec, Senyor, i l'adorà. Jesús afegí: és per fer un judici que jo he vingut en aquest món, perquè els qui no hi veien, hi vegin, i els qui hi veien es tornin cecs. Ho van sentir alguns dels fariseus que eren amb ell i li digueren: així voleu dir que nosaltres som cecs? Jesús els contestà: si fóssiu cecs no tindríeu culpa, però vosaltres mateixos reconeixeu que hi veieu. Per tant, la vostra culpa no té cap excusa. Paraula del Senyor, lloança a vós, o Crist. Doncs molt bé, en aquest quart diumenge de la Quaresma estem llegint un evangeli dels més bonics, un evangeli que és preciós, un evangeli que es correspon a tot aquest camí de la Quaresma que nosaltres estem fent. I, de fet, mireu, si mirem els quatre diumenges de la Quaresma que ja hem passat, el primer eren les tentacions de Jesús en el desert. Per tant, el missatge que hi ha posat dintre de l'Evangeli del primer diumenge de Quaresma, que vàrem celebrar, doncs és que la vida del cristià és una vida de lluita. Una vida de lluita en l'interior i amb la força de Déu podem superar els sacrificis, el desert, les dificultats. Segon Evangeli, la transfiguració. Jesús ens mostra el seu poder just abans de baixar la creu. I això ens està dient que nosaltres, cristians, hem de creure que Jesús és autènticament el Salvador del món, que ha carregat tot el mal i el pecat sobre d'ell i a nosaltres també ens aporta de la mà, de manera que ens ajuda a passar les creus i a donar la vida, tal com ell va fer. Veieu? El tercer evangeli que era la setmana passada, la samaritana. Jesús assegut a la vora del pou i que comença parlant de l'aigua de beure amb la samaritana, però acaba parlant de l'aigua del sentit de la vida, de la felicitat, l'aigua de la força per poder viure, per calmar la set interior, la set de sentit de la nostra existència, del que fem, del que no fem, de les alegries, de les tristeses, de tot. Per tant, Jesús és l'aigua de la vida. I avui, Jesús és la llum del món. Diuen els entesos que el cicle d'evangelis que estem fent aquest any són el cicle d'evangelis que ens parlen del baptisme i del sentit de ser cristià. Per tant, que nosaltres anem cap a la Setmana Santa ha de servir perquè recapacitem de la nostra fe
I busquem veure, entendre, saber per què som cristians i en què consisteix ser cristià. Ser cristià és vèncer el mal i que segueixis la voluntat de Déu, inclús quan estàs en el desert i t'assembla que Déu et pot prendre el pèl o t'enganya o no t'ajuda o et deixa sol. Però Déu sempre respon. Segon evangeli, la transfiguració. La transfiguració és Jesús mostra tot el seu poder, tota la seva resurrecció, tota la seva glòria i et diu no tinguis por quan vingui la creu. Tu també hi passaràs per la creu, però jo he vençut amb la meva creu la teva creu. Veieu? La samaritana, tu has rebut l'aigua de la vida, tu has rebut dintre teu una font que no s'acaba, que no s'apaga. I jo pregunto, a cas se t'ha acabat a tu l'aigua de la font aquesta de la fe? Tu creus amb la mateixa força, sempre? La veritat és que no. La veritat és que no. Sobretot quan passen coses com ara aquesta, que per mi personalment és insòlita haver d'estar a casa tancat i no poder sortir. Quanta gent està incòmoda i jo encara que estic sol a casa, però aquí està. Quanta gent doncs estan en família i han de conviure i han de passar i han de fer un gran esforç per conviure bé i en pau durant tots aquests dies, veieu? I l'Evangeli d'avui, Jesús és la llum del món. Jesús ha vingut per il·luminar, per obrir-nos els ulls. Hi ha molta gent que va viva per la vida i camina i parla i menja i es diverteix i diu que és feliç i diu que... Jesús ens ve a portar una llum, perquè l'home, i aquest és el sentit figurat, és a dir, la moraleja, la lliçó que podem treure d'aquest evangeli de l'home cec de naixement és que tots nosaltres, quan naixem, som cecs. No sabem res, no sabem parlar, caminar, estimar, decidir, saber on està el bé i el mal, tot se'ns va transmetent i educant. Dintre nostre Déu ha posat aquest impuls del seu amor que tantes vegades, inclús la gent que no està batejada o no té fe, acaba encertant i endevinant en el camí recte de la vida. Però Jesús és la llum que ve obrir-nos els ulls perquè no caiguem en l'error, no caiguem en l'ofuscació de la ment, no caiguem tampoc en les foscors o les tormentes del nostre cor, que de vegades són molt fortes. Per això mateix aquest evangeli simbòlicament significa que la fe ens il·lumina en profunditat la nostra vida i per això mateix ens canvia la vida. De vegades hi ha coses que els altres que diuen que són molt savis i ara, dia d'avui, on el saber més alt o més preuat diuen que és el científic. Si jo científicament demostro tal cosa, és que ja està. I el que no es pugui demostrar científicament no m'interessa, no existeix, no val. No val la pena. Diuen que una vegada els companys de treball d'en Louis Pasteur, que va ser l'inventor de les vacunes i també Premi Nobel de Medicina, si no m'equivoco, doncs aquest gran científic se n'enreien d'ell perquè era un home que tenia fe i que vivia la fe. I un bon dia es va enfadar i va dir, diu, mireu, el dia que es mori la vostra mare, obriu-la pel mig, disseccioneu-la, talleu-la a trossos, a veure si trobeu un lloc on hi hagi tot l'amor que ella sentia cap a vosaltres. Veieu? L'amor no és res científic. El sentiment, el desig, l'impuls que porta els pares, les mares a estimar, amb el sacrifici inclús, amb l'entrega de la vida, amb la renúncia de tantes coses als seus propis fills. Que l'amor genera un estat d'ànim, correcte, i podem mirar les hormones i podem mirar la substància de la sang. Però el desig d'estimar, on te neix? Amb una glàndula que tenim aquí darrere, en el ronyó, en el fetge, en el pàncreas, el pulmó, el cor, en els ulls, on te neix l'impuls de dir jo et vull estimar? Veieu? Aquí està. El bon Jesús és la llum de la nostra vida per il·luminar totes aquestes coses. I amb això acabo. Simplement el que ha passat en aquest evangeli és que allà on Jesús va fer el miracle hi havia uns jueus estrictament observadors de la llei i practicants de la llei. I quan Jesús va fer aquest miracle que ningú li havia demanat, resulta que ells s'enfaden i diuen aquest home ha fet un miracle en dissabte,
El dissabte no es pot treballar i, per tant, no es poden curar a les persones, perquè això és un treball i Déu no vol que treballem el dissabte. Per tant, veieu, aquests són els cecs. De vegades els cecs són aquells que són tan tiquismiquis amb les coses o aquells simplement que no suporten que les coses es facin com ells no volen i s'allunyen d'aquest cor misericordiós de Déu, d'aquest cor misericordiós que té Jesús, perquè Jesús està ple de l'amor de Déu gràcies a tota la feina dels 40 dies en el desert. Demanem-li al bon Jesús que ens ajudi a tots nosaltres a que aquests dies de quarantena, mai millor dit, de quaresma, 40 dies de quarantena, sigui també una quarantena espiritual per millorar, per superar-nos, per créixer, per ser més sants. Que així sigui. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. No farem pregàries, farem ja les ofrenes. Us beneïm, Senyor Déu, de l'univers per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en pa de vida. Que Déu sigui beneït per sempre. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat, que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en beguda espiritual. Que Déu sigui beneït per sempre. Accepteu, Senyor, el nostre cor penedit, que aquest sigui el nostre sacrifici agradable a la vostra presència, Senyor, Déu nostre. Renteu-me ben bé de les culpes, Senyor, purifiqueu-me de tots els meus pecats, perquè amb puresa de cor us pugui servir a l'altar de la vostra presència tots els dies de la meva vida. Posem-nos drets. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres aquest sacrifici, a lloança i glòria del seu nom i també pel nostre bé i de tota la seva santa església. En la celebració joiosa d'aquest diumenge, us presentem, Senyor, els dons de la salvació eterna. Concediu-nos que els venerem en fe i que els oferim degudament per la salvació del món, per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Amunt els cors, els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre, que al fer-ho és de justícia. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies per Crist, el vostre Fill, el qual pel misteri de l'Encarnació va conduir a la claror de la fe el llinatge humà que caminava en les tenebres i per mitjà del bany que regenera converteix en fills d'adopció els qui en néixer eren esclaus del pecat. Per això el cel i la terra us adoren i entonen un càntic nou i nosaltres amb tot l'estol dels àngels us cantem tot dient Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies al partir,
i el donà als seus deixebles tot dient: «Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per a vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies al passar, els seus deixebles tot dient: «Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial». Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra església estesa per tot el món i convocada aquí el diumenge, dia que Crist ha vençut a la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Francesc i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció. La missa d'avui la oferim per en Joaquim Clapés i la Josefa Galobardes, en Josep Clapés i els familiars difunts. Aquests són els difunts que hauríem d'haver resat la setmana passada, el dia 14, però ja no va haver-hi missa. I també resem per en Manuel Batista, en José Martínez, la Maria García, en Gabriel Rodríguez i l'Antonio Villa, que són els difunts que hi ha hagut aquesta setmana passada a la parròquia de Tordera, que sempre, la missa del dissabte, resem per tots aquests difunts. I de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia, admeteu-vos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu estimadíssim espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare, omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Resem ara tots junts la pregària del Pare Nostre, la pregària que ens recorda que per damunt de tot som fills de Déu. Dèiem en el sermó que el saber científic no és tampoc el millor, potser sí externament el més precís, però el més profund és un altre, que és el saber que ens ve de la fe mateixa. Jesús, que ens revela, que ens mostra el camí de la vida, el sentit de la vida i el què hi ha i el com s'ha de fer, perquè en definitiva vivim amb aquest destí, pensant i mirant cap a la vida eterna, cap al cel. Per això mateix, ara nosaltres resem l'oració del Pare Nostre, una oració que sobretot s'ha de resar amb el cor, perquè és l'oració dels fills. Diguem: Pare Nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança,
la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres i amb el vostre esperit. Doneu-vos la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Senyor nostre Jesucrist, fill del Déu viu, que per voluntat del Pare i amb la cooperació de l'Esperit Sant heu donat la vida al món amb la vostra mort, pel vostre cos i per la vostra sang, allibereu-me de tot pecat i de tot mal. Feu-me sempre fidel als vostres manaments, no permeteu que em separi mai de vos. Mireu Jesús, l'anyell de Déu, que lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne de que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Cos de Crist, ens guardi a tots per la vida eterna. Amén. Ara, tots els que esteu seguint la missa, doncs podeu fer una comunió espiritual, és a dir, amb tota la fe i l'amor del vostre cor li digueu a Jesús: Jesús, jo et voldria rebre en el meu cor. Sé que estàs present en el pa de l'Eucaristia, però per la raó aquesta del confinament no et puc rebre. Jo, Jesús, t'obro el meu cor, vine a visitar-lo. Sigueu agraïts i passeu una estona de silenci i d'oració amb Jesús. El Senyor m'ha posat fang sobre els ulls, he anat a Siloé, m'he rentat, i ara hi veig i crec en Déu. Preguem. O Déu, el vostre fill ha vingut com a llum del món, il·lumineu els nostres cors amb la resplendor de la vostra gràcia, perquè puguem pensar sempre el que és digne de vos i us és plaent, i us puguem estimar amb tot el cor. Per Crist, Senyor nostre.